El que fem és rebem aquesta sol·licitud, aquesta empresa, aquesta indústria que té una inquietud per conèixer més arrel de com pot reduir els seus costos operatius al llarg de l'any en el seu procés de fabricació, i el que fem és oferir una solució global en un format claus en mà, des del minut zero en aquest estudi inicial d'enginyeria fins a la part de construcció de la planta posada en marxa i potser el més important dins d'una operació industrial, que és la part del servei de manteniment 24/7, i en aquest sentit nosaltres diem que som ventanella única, no? Oferim tota la gestió integral del projecte fins al bon fi i posada en marxa del mateix. Ens dediquem a fer gestió forestal. Amb aquest autocarregador entra dintre el bosc, la va recollint i fem estocs com aquest d'aquí. Aquests acòpios venim després amb un triturador, un camió potent, amb un motor independent, i triturem in situ i carreguem directament en el tràiler, amb diferents granulometries, i d'aquí se'n va ja directament a la fàbrica que subministrem l'estella. Quan plantegem en termes d'emissions de CO2, de retorn econòmic al llarg del temps, llavors és quan comença a ser competitiva, i el fet de fer visualitzar aquest benefici, no tant amb retorn immediat, sinó a llarg termini, és una mica el que ens demana el client i el que nosaltres intentem de fer. Ara ja estem nosaltres intentant vendre tots els nostres productes etiquetant-los producció amb CO2 zero, que no és fàcil. Per tant, això ens introdueix en mercats diferents, això ens dona una via de futur que és bastant gran, perquè anem primers. Això ja la duresa de ser el primer i la dificultat de vendre, d'introduir-ho, però una vegada hi ets, vas veient que hi haurà futur.